Marxem, família! Demà ens escoltem des d'Istanbul. Bravo! Estem a la TU, on està a punt de sortir ja l'expedició fricandera cap a Turquia amb els amics de Turkish Airlines. I aquí, els escollits, que s'ho estan passant bé, una cosa... Saludi la veïna petita. Que se'n va a Istanbul. Que no. Gratis, també de franc. Gràcies, aquí, al d'allò matiner. El matiner. Aquí està el comboi del Fricandó matiner. Ja hem arribat a Turquia, al Dark Hill Hotel, l'hotel que ens acollirà les properes hores, i demà a les 8 del matí, hora turca, 7 hora catalana, començarà aquest Fricandó matiner, versió Turquia 2.0 amb Turkish Airlines. Ara mateix són les 8 i 6 minuts a l'hora Turquia, les 7 i 5 minuts hora catalana. Tinc una bona i una mala notícia per tot l'equip del Fricandó. Primer la dolenta. La dolenta és que ja hem acabat. La bona és que Turkish Airlines vol a tot el món. Per tant, sempre els podem enganyar perquè ens portin a una altra destinació. Nova York. Quanta... Comencen Nova York. Nova York? Sí, sí, sí. Nova York? Doncs mira. Sí, Nova York? Sí, sí, sí. Fer el programa a Manhattan. Sí, fantàstic. L'únic morning show. Anem donant idees, anem donant idees. Va, a Vietnam. Home, a Vietnam. Jo aniria tirant ja, eh? A Vietnam. Sí, home, clar.